L'Associació Teatral de Sant Llorenç de la Muga Còmics ha aconseguit omplir de forma gairebé total i durant dos dies el Teatre al Jardí de Figueres amb l'obra La gàbia de les loques. Benvinguts a La gàbia. L'espectacle ja comença al hall quan alguns dels actors donen la benvinguda al públic que durant unes dues hores no pararà de riure. Una mica de tranquil·litat, si us plau. Totes les meves desgràcies els hi dec amb ell. Tot és obra seva. Jo abans era adorable, jove, tendre, sense cap arruga. I ara estic gras, vent i cal. I jo t'he fet cal. Sí, aquesta autopista és per culpa teva. Aquesta és una adaptació lliure que el director de l'espectacle, Joan Serrat, ha fet de l'obra de Jean Poiré. Aquell dia obro l'habitació a la meva porta i et trobo tu allà despullada sobre el llit. I em vaig dir, què caram, René, almenys ho has de provar una vegada. Has de saber per què deliren els homes heteros. I quanta estona vàrem estar junts? Oh, van ser unes llargues i duradores relacions. Exactament, de les dues a dos quarts de cinc de la matinada. I dues vegades, te'n recordes? Joan Tomàs i Ricard Sedó fan els papers principals d'aquesta obra còmica que inclou també alguns números musicals. Especialment aplaudida la cançó I am what I am, traduïda al català per Antoni Comas i titulada Jo sóc el que sóc. La vida és no res si no puc dir jo sóc.